Com va anar? Doncs mira, estàvem preparant el primer disc i vaig anar a les províncies a parlar en ell per presentar-li el grup, per fer açò, i li vaig cantar unes copletes per a presentar-li al grup. Era dir, nosaltres fem açò. I li vaig dir, que no faries uns versets per a nosaltres? I bueno, allò va ser més llarg, però així va quedar la cosa, i després pues, el vam tornar a veure en el Perelló, no? En el Perelló, efectivament. Ens enteràrem que l'Estellés estava allí passant l'estiu, que solia anar, i una vesprada vam anar a veure-lo. I això, que reclamàrem, bueno, i aquells versets i tal, tots sentíem pedraetes. Jo pedraetes no al meu amor no li falta. Cada dia el seu treball. Com és un amor de pobre, com és un amor de pobre. Tot el dia el passa al tall. Sí, no tardaré gens. Pues no tardes perquè això ja està ahí, no? Ja tenim que tancar el repertori del disc i tal. I així anava a anar. Va ser molt sorpressiu. Jo la primera volta que el vaig veure a eixa persona apocada i dir com poden eixir d'ahir dins eixos versos tan salvatges i tan passionals, no? L'ofici que més m'agrada, l'ofici que més m'agrada és l'ofici de forner. Estellés és música.